Bueno, bona vesprada, sobretot de les assistències. Comencem en el plenari que està convocat per avui, plenari ordinari, corresponent al mes de desembre. Fonamentalment, el plenari d'avui és per a que hi ha que fer com s'ha educat el plenari ordinari, en principi de mes no és extraordinari, per tant, punts que hi havia que aprovar i ja van aprovar en l'anterior plenari. I avui especialment convocat per a complir amb la correspondència que de realitzar els plenaris ordinaris cada 3 mesos, especialment per un punt de l'ordre del dia que hem passat, que és la renovació del càrrec de jutge de pau. Vam obrir ja un termini per a presentar candidatures d'aquelles persones que estaven interessades en presentar-se a ocupar el càrrec de jutge de pau i de substitut, que finalitzen ara en febrer i en maig. El titular finalitza el càrrec ara en febrer i el substitut finalitza en maig, i per tant, abans que finalitzi, anem a procedir a l'elecció del jutge de pau titular i suplent, que ara després us explicaré el procediment que anem a seguir per a fer aquesta elecció, i també us explicaré a veure si, perquè en principi nosaltres ho traslladarem al juzgat, i falta que ens diguen perquè, com vegeu, no hi ha majoria absoluta del plenari. Som 7 regidors, com és habitual, i cosa que personalment em pareix prou trist que de 7 persones des de fa molts mesos solament estiguen assistint 3 representants de l'Ajuntament de l'Orxa. No han notificat la seva ausència, com és habitual, ni els 3 regidors del Partit Popular ni la regidora no escrita. Per tant, aquest és un acord plenari que hem de prendre per majoria absoluta. Nosaltres hem fet tota la tramitació. Esperàvem avui tindre majoria absoluta per a poder fer això. Farem l'elecció, que ara després us explicaré quina manera anem a procedir. Farem l'acord plenari, ho traslladarem al juzgat, indicant que no som majoria absoluta, i ja que sigui el juzgat el que ens diguen què és el que tenim que fer. Si dona per bo aquest acord plenari sense tenir majoria absoluta, o si ens diu que tenim que continuar convocant a cada plenari aquest punt de l'ordre del dia per veure si s'aprova. Això ja que siga el mateix juzgat el que ens diga de quina manera tenim que procedir. Però bueno, en primer lloc, comencem en el punt primer, abans de plegar a aquest punt que us estava explicant, que és el de donar compte dels decrets d'alcaldia des del 25 de setembre, que va ser l'últim plenari ordinari, fins al dia 9 de desembre del 2020. Així tenim tot el llistat de decrets que s'han fet des del moment, sobretot hi ha hagut algun expedient de generació, algun decret de generació de crèdit, d'aprovació de generació de crèdit, especialment perquè ara a final d'any les partides pressupostàries van acabant-se, hi ha algunes partides pressupostàries que han quedat remanent, altres que s'acaben, s'han tingut que fer algunes transferències de crèdit d'unes partides d'unes altres per a poder anar pagant les factures que quedaven pendents, i bàsicament això, s'ha fet un contracte menor en aquest cas per a un projecte que vam realitzar, que és el de la renovació de l'il·luminat públic del poble, que com veurem en un anterior plenari és un dels projectes que anem a fer aquest any 2020 a càrrec del Pla d'Obres Financerament Sostenibles de l'any 2018. Ho torno a repetir i a explicar-lo ràpidament. Vam fer 4 projectes. Un és el de la renovació de l'il·luminat públic per a canviar les faroles i que siguin totes les del poble, pràcticament totes, perquè quedaran alguns carrers, però pràcticament es quedarà tot el poble canviat, amb les noves il·luminacions que ja vam posar en alguns carrers, que són les que tenen els cristalls transparents, que fan molta més llum, i a més és important tenir el poble ben il·luminat, perquè hi ha carrers que queden molt foscos. Un altre projecte, que és el de la construcció en l'amfiteatre d'uns banys públics, com sabeu, és una necessitat que tenim. En festes, apleguem festes i no disposem dels banys públics. En l'amfiteatre, un dels projectes que anem a fer és la construcció d'aquests banys públics. Anem a reparar la coberta del poliesportiu, perquè està molt deteriorada. En el pas dels anys, aquesta coberta està a l'intemperie i en realitat aquesta coberta no és per estar a l'intemperie, sinó que és una estructura d'interior, és una estructura bona per haver fet una nau industrial, però no per estar a l'intemperie.
Per tant, necessita tractament per a que no continuï deteriorant-se i en un moment donat pugui caure. I anem a condicionar el gimnàs també com a sala multiús. És a dir, anem a instal·lar eixida d'emergència per a complir la normativa i d'aquesta manera tindre un espai on poder fer més coses que no siga únicament el gimnàs. I si hi ha alguna festa, si hi ha alguna celebració, tindre un local que complisca amb tota la normativa sense que l'Ajuntament tingui que autoritzar alguna cosa que no podem autoritzar sense incomplir la normativa. I després tenim un altre projecte, que és el projecte més xicotet, que és el de senyalització de determinats punts del poble i en la via verda dels Serpis d'elements turístics. És a dir, són uns panells informatius per a les persones visitants del poble indicar quins llocs més rellevants tenim a nivell turístic en el poble, el castell, en la via verda de la sud, és a dir, diferents llocs que el visitant, si ve i no coneix, passa un poc desapercebut. La casa, per exemple, del terratrèmol, que està en la plaça del Carcajol, és a dir, són elements que tenim en el poble per tal de posar-los un poc en valor, un dels decrets ha sigut el contracte menor per a la redacció tant del projecte de l'enllumenat com de l'adequació del gimnàs, perquè són les dues obres majors, els dos contractes majors que es faran. Que ara estem pendents de la publicació dels plecs de condicions de la plataforma de contractació de l'Estat per a que les empreses que estiguen interessades en presentar-se a aquesta obra presenten les seves ofertes. I bàsicament, en quant a decrets, això, n'hi ha sobretot, ja us he dit, decrets sobretot de modificacions de crèdit, un decret també de resolució d'acceptació de les condicions de l'obra del camí de l'Orxa a la Vall de Gallinera, que anem a condicionar també la carretera, com ja sabeu, i ara després us informaré un poc de com està aquest punt. Per tant, simplement és donar compte d'aquests decrets, els regidors també ho han rebut, si algú de vosaltres vol comprovar el llistat, sense problema, però no passarem un. Si volgueu comprovar els decrets que s'han aprovat, estan a la vostra disposició. El punt segon de l'ordre del dia són mocions, no n'hi ha ninguna moció presentada per a aquest plenari, per tant, el punt segon no es tracta, passem ja directament al punt tercer, que és el de despatx extraordinari. I en aquest punt és on anem a aprovar la inclusió del punt corresponent a l'elecció del jutge de pau i titular i substitut. En el moment que vam convocar el plenari, que vam convocar el passat dia 20, encara no s'havia tancat el termini per a presentar candidatures per a ser jutge de pau, que es va finalitzar el termini aquest dimecres. Per tant, vam tindre que convocar el plenari i ara mateix, que ja està tancat el termini, el que anem a fer és aprovar en aquest punt tercer, que és el de despatx extraordinari, la inclusió d'aquest punt, per allà poder-ho tractar en aquest plenari. Per tant, el procediment és, en primer lloc, anem a aprovar la inclusió d'aquest punt en el plenari d'avui i ara després us explico de quina manera anem a procedir i fem tota la tramitació per a l'elecció del jutge de pau. Per tant, s'aprova la inclusió del punt d'elecció del jutge de pau titular i suplent en el plenari d'avui. S'aprova. Una vegada aprovat la inclusió d'aquest punt, passa a informar-lo. Anem a realitzar un sorteig. És a dir, crec que és la millor manera de fer-ho, no tenim uns criteris realment objectius per a decantar-nos per una persona, per una altra. Pense que el més objectiu i el més raonable per a tots és procedir a fer un sorteig i que al final que l'azar decidisca. Ja us dic, no tenim una altra manera de fer-ho i crec que és el millor perquè s'han presentat 4 persones. Crec que les 4 persones són vàlides per a ostentar aquest càrrec i vam considerar que la millor manera de fer-ho era realitzar un sorteig. Per tant, tenim així els 4 noms de les persones que s'han presentat. Si voleu que us indiqui el nom de les persones que s'han presentat, una és Rocío, l'altra és Marina, després està Sílvia Puig, que no ha vingut, i després en quart lloc està Andrés Iriarte. El que fem és paperet, doblem els paperets i una mà innocent de vosaltres que elegisca un paperet dels que estem davant ara mateixa i a veure quina persona és la que és. Tenim que elegir 2 papers, de veritat, un que serà el titular i l'altre que serà el suplent. I amb aquest acord plenari
que no sabem si ens donaran per vàlid o no, per no tenir majoria absoluta, doncs això ho traslladarem nosaltres al juzgat i que sigui el juzgat el que decidís si dona per vàlid l'acord o no. Tu i que algú... La boina. Ah, la boina. Bueno, una mà innocent que vulgui... Jo no. Voluntari. Marcelino. Marcelino, que es més vell. Marcelino, que és el major. Marcelino, que es més vell. Andrea. Li toca bé. Molt bé. Claro, li toca bé. No me deixes la càmera i prou. Heu dibuixat la gorra? Sí, primer traguem el paperet que ara llista, que serà el titular, i el segon paperet serà el suplent. Sílvia Puig. I ara fem un altre paperet. Andrés Leal. Molt bé, moltes gràcies. Ja està, gràcies. Bueno, pues hem de fer el sorteig, titular... Titular, i suplent han de decidir. Ja vol dir, m'he quedat més Puc preguntar una cosa? Sí, per supost. Què majoria n'hi ha si és un sorteo? Vull dir, per què necessiteu majoria si és un sorteo? Majoria plenària. Però majoria és que tu digues... Jo vull que... No sé, entenc jo. Anteriorment posàvem unes bases que ho fem per estudis. Però, bueno, independentment d'això, vosaltres podríeu dir jo ho faig per proximitat a l'Ajuntament. Qui visca més prop de l'Ajuntament, tal. Doncs jo dic que és... Bueno, si fos algo objectiu, tal, però si no tu vaig dir jo pense que el millor va ser és Marina. Ell diu, jo pense que és Marina. I ella diu, jo pense que és Sílvia, no? No és majoria absoluta, entenc jo, perquè no estan tots, però d'entre vosaltres seria majoria, però no es consideraria majoria absoluta. Però ara és que no és que hi ha majoria, és que no hi ha, vull dir, no s'ha elegit res, és un sorteo. Però el plenari té que estar d'acord. Sí, però... Vale, o sigui, té que estar d'acord en que es faci el sorteo. Vosaltres aneu a notificar al COI que s'ha fet per sorteo? És que no el direm en si, però des del juzgat no s'indica de quina manera tens que procedir a l'elecció. No, sí, jo ho sé. Pots fer un sorteig, pots fer-ho perquè sí, pots seguir uns criteris com pot ser... Jo ara preferir que es farà perquè sí que un sorteo. El tema dels estudis, podries haver valorat el tema dels estudis, però... No, jo dic això perquè anteriorment es va fer així, ja està. Però jo sé que ara no hi havia ningunes bases. O sigui, jo no soc conscient. Que no dic res, però jo pensava que almenys obligaven a que... Sí, o sigui, que haguéreu estat set i que cada un nombrara o votara a qui volguera. Però a mi per sorteo, o sigui, jo personalment. Jo també ho veig. Aunque m'agradessi el meu nom, t'agrada dir el mateix. Però... Nosaltres pensem que és el més just, és a dir, no tenim uns criteris per a seguir. El juzgat en cap moment el diu que tu tingués una baremació per a poder seguir. Tu pots establir la baremació, sí, per estudis. És just això, però potser tampoc és just per estudis. És a dir, no teníem una manera de fer-ho més objectiva o més imparcial, en aquest cas, pensem, que fora per sorteig. Per tant, això és la forma que havíem decidit i sí que és cert el que estàs dient, que després del plenari el que té que fer és referendar i aquest resultat del sorteig té que referendar el plenari. Per això és necessària la majoria absoluta. Com tampoc està aquesta majoria absoluta, doncs no sabem si en realitat ho donarà per bo. Possiblement no. Possiblement no es dona per bo i tinguem que repetir o possiblement tinguem que esperar-se a unes pròximes eleccions i que les persones que formen part de la corporació i en el moment del plenari hi ha la majoria absoluta, decidir-se. I entonces, clar, si tu tens uns 7 membres en un plenari amb anterioritat, pots establir de quina manera va fer-se l'elecció. Així, ara mateixa, quina manera anàvem a decidir nosaltres. Per a ser imparcials, per això havíem decidit un sorteig. Per a no posicionar-se i per a ser el més neutres possible.
Però s'hauria de poder fer un sorteig entre tot el poble, ja que li toca és, no? Però si no estàs interessat, clar, nosaltres ho hem fet entre les persones Però igual la gent, si haguera sabut que era per sorteig, no sé, parle des de... Jo m'haguera la gent s'haguera presentat. Jo no em vaig presentar perquè pensava que era com l'altra volta. Jo dic, si és I per... jo sé de gent que s'haguera presentat. Jo m'haguera presentat, per exemple. Jo vaig dir, sé que no vaig eixir, entonces no em presente. Nosaltres sincerament enteníem que aquelles persones que estaven interessades anaven a presentar-se, fora la que fora la manera de la... Jo no, perquè vull dir, si sabia que no, perquè l'altra volta ja em vaig presentar, doncs sabia que no anava a eixir. Perquè com va ser per estudis, jo sabia si ella es presenta, té més. Jo ja que no... consideraves que anàvem a seguir... Com l'altra, sí, perquè com ho vaig buscar l'altra volta per internet i sí que posava com a que solíem fer això, que clar, si hi ha algú que té uns estudis relacionats, que ha fet, clar, abogat, és normal que entre qui és un abogat. Jo per això pensava, dic, no vaig eixir, doncs no em presente. Especifica clarament la llei, que no és necessari tindre estudis relacionats. No, ja, a més, no, sí, evidentment, la gent que ha estat, però que jo com pensava això, per això no em vaig presentar. Ja dic, segurament que això no sigui vàlid, el juzgat ens diga que necessitem una majoria absoluta, nosaltres ho posposem. En cas de que ens notifiqui això, ho posposarem per a un següent plenari, i en cas de que la corporació estiga per la labor de vindre al plenari i d'acordar això, o qui estiga en aquest moment, jo crec que la idea és acordar la manera d'elecció entre tota la corporació. Clar, nosaltres, per a ser lo més imparcials, torno a repetir, i per a ser lo més neutres possible, el que vam decidir va ser fer un sorteig, directament. És dir, en cas de que s'ha de tornar a fer, doncs ja es veurà de quina manera és millor fer. Però bé, això ho comunicarem, com ho estava indicant, i ja ens diran i ja ens informarem també. Possiblement que es prorrogui un poc més les persones que actualment estan. Però bueno, en aquest cas, tu que has vingut últim, el resultat ha sigut que hem fet un sorteig, i el resultat és que la jutge titular en aquest cas seria Sílvia Puig i el suplent seria Andrés Iriarte. Estava explicant que com no són majoria absoluta en el plenari, perquè com sol ser habitual els altres regidors no han vingut al plenari, solament són 3 de 7, doncs que és necessari l'acord plenari per majoria absoluta, que possiblement no siga vàlid aquest acord. Entonces lo comunicarem al juzgat i ja que siga el mateix juzgat el que decidís. Bé, i després, una vegada ja, si teniu alguna més que comentar, que plantejar respecte a aquest punt. Pues bueno, el punt quart, que és l'informe d'alcaldia, vaig a comentar-vos aspectes que hem estat treballant durant els últims mesos i que penso que són d'interès per a tots el poble. En primer lloc, comentar-vos que l'obra d'accessibilitat de l'Ajuntament ja està, la certificació final d'obra ja està feta, falta acabar d'instal·lar el bany, que és el de l'aseo, però ja heu vist que les portes ja estan canviades, s'ha fet una rampa per a millorar l'accessibilitat de les persones majors o de les persones amb mobilitat reduïda, que era una necessitat que tenien, perquè hi havia persones que directament ja no podien obrir la porta o que van amb alguna cadira de rodes o amb algun carret i els complicava l'accés a l'Ajuntament. I s'ha fet un bany baix a l'Ajuntament. El que era l'arxiu s'ha traslladat una part de l'arxiu a la planta superior de l'Ajuntament i baix s'ha fet un bany adaptat. S'han canviat també les portes per a que puguin passar cadires de rodes i per a que puguin passar vehicles per a persones amb mobilitat reduïda. Per tant, totes les portes de la mateixa són més amples i s'ha fet un bany baix per a que qualsevol persona que pugui anar a l'Ajuntament tinga accés a aquest bany i no tinga que pujar l'escala. L'obra jo crec que s'ha quedat bé, ja heu vist que li han donat un xicotet canvi a l'entrada de l'Ajuntament, al final es tracta de modernitzar les coses també, ara ja tenim una porta automàtica i que facilitarà l'accés a totes les persones. Després, comentar-vos que les obres en el Castell de Perputxent ja fa unes setmanes van vindre els tècnics de la Diputació així a fer una presentació de les actuacions que van a fer-se per aquest 2019 en el castell. Es farà una inversió de 100.000 euros en el castell i que consta de dues fases. Una primera fase que és la de recuperació de materials que han caigut i per primera vegada es farà una prospecció arqueològica del castell. No s'ha fet mai una prospecció arqueològica del castell i per tant ara el que van a fer és començar a fer excavacions i a veure què és el que ix, que de ben segur que eixirà molta cosa de valor en tot el voltant del castell. I després una segona fase que ja és la consolidació i
reforma referisca a posar-hi elements que havien caigut del castell per a que el castell torni a tindre una imatge un poc com la que seria antigament. Consta d'aixes dues fases dels treballs que van a fer-se enguany. La prospecció ecològica, la recuperació de materials i després anar posant aquests materials ja en el castell. Sobretot es començarà per la torre de l'homenatge, per la torre que més perilla i que més risc té de tindre algun desprendiment. I bueno, aquestes obres són 100.000 euros que van destinats al castell i que començaran ara en els primers mesos de l'any 2020. Després estem ja finalitzant una obra que s'ha fet en el riu, no sé si heu pogut baixar a veure-la, crec que és una obra que s'ha quedat molt bé, la veritat, que ha consistit en fer una zona, un recorregut circular pel riu, s'han col·locat les passeres, s'ha senyalitzat tot per distàncies, perquè la gent, les que estiguen interessades en fer les obres, es presenten les seves ofertes. Després també dir-vos que del camí que baixa cap a baix, cap a la Rambla, el camí de la Creu, que també hem fet una sèrie de reparacions, perquè el camí estava un poc deteriorat, i hem fet una sèrie de reparacions, parxejat en formigó, ha sigut un cost de 5.000 euros que ha financiat la Diputació d'Alacant, i d'aquesta manera millorar el camí d'accés fins a eixa àrea. Després, respecte a l'obra de la carretera de la Vall de Gallinera, sabeu que ja fa molt de temps, fa 2 anys, que estem darrere d'aquesta obra, perquè la veritat és que la carretera està prou deteriorada, hi ha molt de clot i dificulta el trànsit de vehicles per ahir. I nosaltres ja hem fet administrativament, ja fa mesos que hem acabat de fer tot el que teníem que fer. El dia 15 de novembre es va tancar en la Diputació d'Alacant la presentació d'ofertes per part de les empreses que vulguin fer aquesta obra. I ara ens han comunicat des de la Diputació, vaig estar parlant fa unes setmanes amb el Departament de Contratació de la Diputació, tenen molts expedients que ara mateix tenen que fer la contratació, perquè és una obra que contrata directament la Diputació, i tenen molts expedients i fins a febrer aproximadament ens han dit que no estarà a la taula de contratació. Això què vol dir? Que fins a febrer no es sentaran les persones que tenen que obrir les ofertes de sobres de les empreses i per tant fins a febrer no es decidirà quina és l'empresa que té que fer l'obra. Esperem que en el moment s'obrin aquests sobres i es faci l'adjudicació, comenci pront l'obra i a veure si cap al març, abril, ja poden començar les obres allí a la carretera de la Vall i d'aquesta manera un projecte que durem molts anys, perquè des del 2016 que estem darrere d'aquest projecte, veure si ja l'ho realitzat perquè a més és molt necessari. Després dir-vos que la Diputació ens ha comunicat, ahir mateix ens va comunicar que se'ns concedia una subvenció per a la redacció d'un projecte que és l'instal·lació d'escoltadors de telelectura en tot el poble, escoltadors d'àudia. Sabeu que hi ha una part del poble que tenen la telelectura, és a dir, que es fa la lectura dels comptadors de forma automàtica, mitjançant un aparell que fa les lectures sense necessitat de tindre que obrir el comptador i anar prenent toma a mà, i l'altra part del poble es va quedar sense instal·lar aquests comptadors. I llavors continua fent-se la lectura a mà. Vam demanar una subvenció per a poder executar tot el poble, que tot el poble es queda amb els comptadors de telelectura, però primer que res necessitàvem tindre una redacció del projecte, és a dir, que se'ns convida a aquesta redacció. La Diputació ja ens ha aprovat la redacció del projecte que assumiran el cost ells i per tant, amb aquest projecte el que farem serà demanar una subvenció per acabar de canviar tots els comptadors i així que es quedi tot el poble amb la forma de lectura. Després dir-vos també que la subdelegació del govern ens ha concedit una ajuda per a la reparació de camins, igual que vam fer el camí del Pinar, que el vam reparar més enrere, ens ha atorgat una altra ajuda per a continuar reparant camins. Es farà una altra fase en el Pinar i una altra fase en altres camins que necessiten veure reparats. I el total de la quantitat que ens han concedit és de 33.516 euros. La mateixa quantitat que es van concedir l'altra volta per al Pinar, ens van concedir la mateixa quantitat. L'altra vegada la va concedir Generalitat i ara la subdelegació del govern. Per tant, pel camí del Pinar el repararem un poquet més i el que quede anirà destinat a altres camins que també tenim. Després dir-vos que sí que ens han denegat, per altra banda, una ajuda que vam demanar per a la substitució de la xarxa hidràulica del carrer Safor i del final del barri de Lleó 13. Sabeu que el carrer Safor fa un temps
van fer un tram fins a l'escola, aquest tram que està més asfaltat, i aquest tram vam canviar tot el que és la xarxa hidràulica i el vam asfaltar, vam demanar subvenció per a fer la resta de carrer i empalmar en el carrer, en el barri Lleó 13, que si us heu donat compte vam fer ja un tram, o ara recentment quan vam fer el carrer Santa Helena ja vam pujar un poquet cap a dalt, que té les aceres més àmplies. Vam demanar subvenció per acabar de fer el barri Lleó 13 fins al carrer Safor i fer el carrer Safor, i així ja havíem deixat tot aquest tram fet. Per això ara enguany en el 2018 ens acaba de plegar ara mateixa que se'ns denegava perquè no disposàvem de més pressupost, però en pròximes convocatòries tornarem a demanar-ho per veure si ja podem canviar tota la xarxa hidràulica d'aquests carrers i fer les aceres més àmplies, que també és una qüestió que no fa. Després dir-vos que se'ns ha concedit un ajut en matèria de violència de gènere, que són 798 euros. Es va firmar enguany un pacte d'estat contra la violència de gènere per part de l'Estat i el que se'ns fa és a cada ajuntament se'ns dona una quantitat per a invertir en matèria de violència de gènere, en campanyes. Una de les coses que volem fer és una campanya en contra de la violència de gènere a Sierra. Per tant, algo que havíem pensat és fer un eslògan, fer una campanya promocional i de sensibilització amb un lema i fer una espècie de bolses o de servilletes per a repartir a cada casa del poble amb aquest eslògan i fer un poc de conscienciació i de sensibilització en aquest tema que ens pareix tan important. Per tant, això ara ho tramitarem durant tots aquests mesos i després es repartirà a totes les cases del poble possiblement algun tipus de bolsa per anar a la compra d'aquestes representables o servilletes, estem un poc acabant de definir això. Començarem ara a veure quin és l'eslògan, quina és la campanya de sensibilització que fem i després ja ho realitzarem i ho repartirem a totes les cases perquè així també és una manera de donar-li utilització i de que aquest eslògan sempre anar, si anem a la compra, anar amb aquestes bolses i tindre aquest eslògan ben visible i al final fent sensibilitzar la gent en aquest tema. Després informar-vos que a principi de mes, de desembre, vaig tindre una reunió en València amb el director general de Transport i d'Infraestructures i definitivament se'ns va dir que anaven a donar-nos una solució per al tema del transport públic. Com sabeu, des de l'any 2014 no tenim així ningú tipus de transport públic, ha sigut una reivindicació que hem fet des del primer moment i ara mateix ja us vaig informar que la Conselleria el que va fer mesos darrere és treure els plecs de condicions per a fer la contratació del servei públic definitiu, de diferents línies que van desaparèixer, no sols la d'Alcoi fins a Gandia, que és la que ens afecta a nosaltres, sinó que hi ha altres línies que van desaparèixer i ara mateix els plecs estan en exposició pública, Això, tot l'administració valenta i les coses demoren i nosaltres ja no podem esperar més sense tindre aquest transport públic. Després de moltes reivindicacions i d'haver-los demanat reunions, d'haver-los parlat molt, definitivament se'ns ha donat una solució provisional fins que aquesta concessió definitiva estiga feta, se'ns ha donat una solució provisional que començarà previsiblement ara a partir de gener i que, per tant, podrem tindre a partir de gener transport públic fins a Muro. Per tant, hi haurà una línia que farà el servei des de Muro fins a l'Orxa i serà possiblement de l'Orxa, això està per filar els horaris, però a les 7:30 del matí i serà de l'Orxa fins a Muro i a la 1:30 del migdia aproximadament farà des de Muro fins a l'Orxa. Això serà de dilluns a divendres i encara que sigui un viatge, per almenys les persones que tinguin que anar al metge, m'acordo més que res horari, sobretot per persones que tinguin que anar al metge, a fer alguna tramitació en el banc, a comprar, tindré aquesta possibilitat de pujar fins a Muro i en el cas de tindre's que desplaçar fins a Cocentaina i no fins al Coi, la idea és que la Conselleria aplega un acord amb la mateixa empresa que està fent el servei entre el Coi i Muro per a que siga la que presta el servei des de Muro fins a l'Orxa. Per tant, una persona que vulgui anar fins al Coi, que puga pillar l'autobús des d'ací, vaig estar a Muro i sense tindre que fer intercanvi d'autobús, puga continuar fins al Coi. Aquesta és la idea. Això encara estàvem negociant-ho per part de la Conselleria, però un poc aquesta és la idea i això segurament és el que al final s'aconseguisca. I això ja us comento que estàvem ara acabant de negociar i en principi en gener ja tindrem per fi aquest servei de transport públic.
Dir-vos també que anem a demanar una sol·licitud de subvenció en este 2019 per a la reparació de lo que és l'ambulatori del metge. Hi ha algunes cosetes que reparar, que millorar allí en el metge i per tant, un mur que n'hi ha darrere, hi ha una sèrie de zones on es fa humitat, quan plou molt i se'n va a l'àvia, millorar un poc el que és el consultori mèdic que és necessari. Després dir-vos també que possiblement en gener també donem apertura per fi a la biblioteca, després de molts treballs que s'han fet a la biblioteca per part del grup de voluntaris, per part de la Regió de la Cultura, s'ha fet una feina molt bona perquè la biblioteca estava prou abandonada, tenia els llibres amuntonats, sense catalogar, i ahir hem estat fent molt bona feina. Vam també canviar totes les finestres per evitar humitats, vam reparar el sostre perquè entrava molta humitat i estaven els llibres fent-se malbé i a més el que són les parets i tot el que envoltava la biblioteca estava fent-se malbé. Ja vam fer aquestes obres més darrere, vam reparar el sostre, vam canviar totes les finestres, vam pintar, hem adquirit un poc de mobiliari, unes tauletes i unes cadires per a posar a la biblioteca. Ara mateix ja està tot catalogat, ja tenim els carnets per a la biblioteca fets també i ara simplement acabar de fer dues cosetes i ja possiblement ara en gener farem la inauguració de la biblioteca, que tenim previst que el mateix dia de la inauguració que vinga un contacontes i fer un contacontes, inaugurar la biblioteca i que ja la gent ja puga treure's el carnet. Tindrem una persona que estarà donant servei alguna vesprada, això encara està per definir, però alguna vesprada a la setmana que estigui oberta la biblioteca i després tots els matins en horari d'atenció al públic estigui sempre obert i alguna vesprada. Per tant, això també crec que és una bona notícia. I també, respecte a l'alberg, sabeu que ja s'ha procedit el traspàs entre la persona que estava gestionant durant els últims 2 anys i ara els nous concessionaris. La veritat és que estem contents en el treball que estem fent en ells, són gent jove que té iniciativa, que té moltes ganes. Jo he vist que en poc de temps ja han organitzat un cotillon per a cada any, que la veritat és que ha tingut molt d'èxit i jo crec que és gent que està fent tot molt bé i en què la relació entre ells i l'Ajuntament està sent, la veritat és que molt positiva. I per fi, també, ara este mes de gener ja obri també el bar de la piscina, perquè ho sabeu. Allí ja està pràcticament tot preparat. El dia 3 de gener, esta setmana que ve, firmem ja el contracte amb ells i per tant, possiblement, si no el dia 9 de gener, el dia 16 està previst que ja obri les portes la piscina i ja també tindré un millor servei de bars i de restauració si no el poble. Ens ha costat molt, però per fi les cosetes ja anem aclarint. Després dir-vos també que ja hem tingut reunions amb les empreses per a tancar els contractes de festes de les orquestres per a l'any 2019. Ja hem tingut reunions amb totes les empreses que gestionen aquest tema, ja tenim els pressupostos, ara ens falta acabar d'estudiar els pressupostos, veure si es poden rebaixar un poquet més el pressupost i ja les pròximes setmanes ja quedarem amb ells, amb l'empresa que es decidisca i es firmarà el contracte de festes. La idea és com l'any passat, que siguin unes festes per a tota la gent, que n'hi haga alguna actuació també per a la gent major, un poc això és la idea que tenim. Després dir-vos que vam sol·licitar també la creació d'un aulari per a xiquets de 2 a 3 anys, a Lotja, perquè fins a 3 anys se n'han d'anar a Beniarrés, a la guarderia, i així no n'hi ha servei. Això ho vam sol·licitar. Ara mateixa, en les pròximes setmanes, va fer-se el mapa escolar del curs 2019. Hem estat parlant amb la secretària d'Educació de la Conselleria i amb la inspectora que correspon així a al poble i possiblement sí que se'ns aprovi aquest horari de 2 a 3 anys i així és una manera que en xiquets, l'escola augmentarà el volum de xiquets i tindrem un servei que els xiquets des de 2 a 3 anys no tindran que desplaçar-se fins a Beniarrés i podran anar a l'escola així mateix en cotxe. Això estem acabant de tancar, però la previsió és que se'ns aprove. Estem parlant amb la inspectora també per a que faci aquest informe favorable, perquè al final, en definitiva, qui té que dir-ho també és la inspectora, però tot apunta que se'ns aprovarà i que aquest horari es clavarà en el mapa escolar per a l'any 2019 i per tant també és una bona notícia.
Informar-vos també que estem redactant el Pla Local de Prevenció d'Incendis, que també se'ns va aprovar una subvenció per això, que és una obligatorietat que tenen tots els ajuntaments. Informar-vos també que ja tenim un aparell de comunicació d'emergència de l'Ajuntament per, en cas de que hi hagués alguna emergència, algun incendi, alguna qüestió que tinguem que comunicar-nos amb els efectius de sanitat, de protecció civil, bombers, etc. I no hi haguera cobertura, o en cas de que hi haguera cobertura per estar tots coordinats en la conselleria, en els aparells, amb una radiofreqüència estaríem tots coordinats i tots connectats, això ho tenim ja a l'Ajuntament. Després va fer-se un tallafocs també a l'Ombria, i això ho comunique en primer lloc per a que ho sapigueu, perquè això és una qüestió que evidentment preveu incendis i que és totalment necessària. Vivim en una zona on tenim molta massa forestal i quan més tallafocs, quan més prevenció contra incendis fem, millor que millor. I vos informe també perquè quan en el moment es realitzi aquest tallafocs hi haurà llenya disponible per a recollir. És a dir, nosaltres no hem sol·licitat que se ho enduguen ni ho hem venut a ninguna empresa perquè el volum tampoc és suficientment elevat, però aquesta llenya hem decidit que es dipositi al costat del camí per a que aquelles persones que vulguin retirar-la que puguen fer ús d'aquesta llenya que estarà disponible. Això possiblement cap a meitat de gener o final de gener comencen ja les actuacions i el que es farà és dipositar tota la llenya en muntons al costat del camí i aquelles persones que estigueu interessades, que tingueu llar i que feu ús de llenya, podeu anar i recollir-la sense cap problema. I això ho informarem també, per a que ho sapigueu. Ho informarem en les xarxes socials, per WhatsApp, i aquelles persones que vulguin, simplement que vagin, que la recleguen i que puguen fer ús d'aquesta llenya. Després informar-vos també que ja tenim el desfibrilador instal·lat en la casa del metge. Ara un parell de setmanes va vindre el personal de la Creu Roja, ens va cedir ja aquest desfibrilador i ja està allà instal·lat. Esperem, setmanes darrere també s'ha format a les persones que podran utilitzar aquest desfibrilador, perquè no pot utilitzar qualsevol persona, sinó que evidentment és que tindran una formació. En total hi ha 20 persones del poble que tenen aquesta formació, que crec que és un volum considerable de persones. Esperem que no faci falta utilitzar-lo en cap moment, que estigui allí per si acas, però que no faci falta utilitzar-lo. I res, crec que també és un servei que fa falta en el poble i que en cas d'urgència la veritat és que pot salvar una vida, perquè és el que parlàvem, no? Mentre ix del coll l'ambulància, baixa així i torna, el temps que ha passat i que ha transcorregut és més que suficient. I després, ja per a finalitzar, dir-vos que fa unes setmanes es va realitzar una actuació per part del grup de teatre del Centre Major d'Oliver, una actuació teatral, que vam dipositar una butxa, una vidriola, per a que aquelles persones que estiguen interessades feren un donatiu per a fer entrega d'aquest donatiu a una entitat benèfica, i us informe que anem a fer entrega d'aquests 176 euros que es van arreplegar a SOLC, que és l'Associació Comarcal d'Ajuda al Tractament de Càncer. Per tant, crec que és una bona notícia. L'Ajuntament de l'Orxa també que col·labora en aquestes iniciatives solidàries i per tant, les pròximes setmanes, possiblement la setmana que ve, vaig a la i se'ns faci entrega d'aquest donatiu a aquesta associació que crec que fa, la veritat és que una molt bona tasca. I per a finalitzar ja simplement agrair a totes aquelles persones que han col·laborat en la campanya de recollida d'aliments per a Nadal, perquè la veritat és que un any més hem rebut prou aliments per part dels veïns i dels veïnes de l'Orxa, que ja va baixar la treballadora social també ahir mateixa per a fer aquests lotes que ja s'ha repartit a les famílies que tenen més necessitat del poble i per tant, gràcies un any més per haver col·laborat i haver contribuït en aquesta campanya, perquè la veritat és que així dona gust ajudar a les persones que més ho necessiten. I res, per la meva part, això és el que tenia que comentar-vos en aquest punt quart, que és l'informe d'alcaldia, i ja passem al punt cinquè, que és el de pregs i preguntes. Ara és el vostre torn, si algú té alguna cosa que dir, alguna que no s'ha entès, alguna que vulgueu proposar, és el vostre torn. Més que dir?
Feliç any nou a tots. Això no va dir l'hora, Doncs mira, t'has passat davant. Molt bé. Bueno, doncs si ningú té res que dir, us desitjo un feliç any nou, que el 2010 hauria carregat de faena, de salut i de bons propòsits. I res, ens esperem al pròxim plenari, que jo crec que la veritat és que dona gust, no? Veure que la gent ve, per almenys, i que s'entera de les coses. Així que convideu a la gent a que vingui als plenaris, perquè que és interessant. Ja que no venen, la gent no. Pues moltes gràcies i feliç any nou. I perdó que me s'ha fet un poquet. Gràcies. No ho havia fet.